Benvinguts al Centre Cívic Evaristo de la Torre. Benvinguts al Pont de Vilomara, amics i amigues. Benvingut, Miquel. Moltes gràcies per ser aquí. Estem molt contents avui de poder estar tots junts aquí, avui, 28 de novembre de 2017. És una alegria pels socialistes del Pont de Vilomara. I la veritat és que ja ens tocava. I ho dic perquè segurament que la majoria de vosaltres fins i tot no sou conscients, però jo us ho explico. Malauradament, els últims novembres acabats en any 7 han sigut molt, molt tristos per nosaltres. I és que el passat 12 de novembre va fer 20 anys que vam perdre a Cecilio Rodríguez Carmona, qui fou el nostre primer alcalde en democràcia i que llavors era el president de l'agrupació local del PSC. I el passat 3 de novembre, 10 anys després, va fer 10 anys que vam perdre el nostre estimat alcalde Evaristo de la Torre, i avui no podia començar aquest acte sense recordar-me d'ell. Y mirar, es que la verdad es que aprendí muchísimas cosas de ellos, pero sobre todo aprendí una lección que practicaron hasta el último día, y es poner el pueblo y a su gente por encima de cualquier cosa. Preservar la convivencia del pueblo por encima de cualquier cosa, respetando todas las formas de pensar, empezando por las que son diferentes a las nuestras, para poder así combatirlas desde la máxima convicción, pero siempre con una mano tendida al diálogo y al respeto. Respeto a las diferentes formas de pensar, todo. ¿Complejos a la hora de defender las nuestras? Ninguno. Este es el mejor capital que me llevé de dos personas que pasaron momentos muy difíciles durante los años que ejercieron como alcalde. Y principalmente me vienen dos a la cabeza. En el caso de Cecilio, recuerdo el 23 de febrero de 1981. Él era alcalde socialista. Podéis imaginaros, si hubiera prosperado golpe de Estado, posiblemente lo que hubiera podido pasar. Yo, la verdad, yo tenía 7 años, con la cual cosa yo lo que recuerdo es una situación de angustia sin saber exactamente por qué. Lo que no lo entendía. Hombre, tengo que deciros que evidentemente con el tiempo sí que lo he entendido. De la misma forma que he entendido con el tiempo que aquel alcalde trabajó por su pueblo antes y después de aquel día, sin tener un mal gesto absolutamente con nadie, ni siquiera con las personas, con algunas personas que aquel día querían lo peor para él y los suyos por el simple hecho de ser socialista. Él decía la convivencia por encima de todo. Y en el caso de Evaristo, estos días ha sido inevitable que me viniese a la memoria los días previos al mayo de 1999, porque recuerdo pues un incidente en la planta de reciclaje de pilas, recuerdo tensión, recuerdo a un pueblo dividido, recuerdo a un alcalde que se jugaba las elecciones, pero que ponía por encima de eso la convivencia de su pueblo, porque como él también decía, preservar la convivencia por encima de cualquier cosa. Para que no se acabase de romper la situación e intentar recuperar la que ya lo había hecho.
y lo hacía con firmeza, sin renunciar nunca a sus ideales, pero siempre con la mano tendida y respetando las diferentes formas de pensar. Ellos eran así. Yo tengo que deciros también que muchos de los que compartimos aquellos días y los días siguientes, pues confidencias con Evaristo, y permitidme que aquí tenga un recuerdo para dos amigos que además nos acompañan, dos compañeros, José Luis Irujo y nuestro padre espiritual, Nadal Echavarría. Pues recuerdo que Evaristo nos decía que él no entendía cómo podía haber alguna persona que le odiase de una forma tan irracional a él, que evidentemente con derecho a equivocarse ponía por encima de cualquier cosa la convivencia del pueblo y de su gente, respetando cualquier forma de pensar. De ellos aprendí muchas cosas, os decía, sobre todo eso, porque pese a las dificultades, Cecilio y Evaristo tuvieron muy claro que ellos tenían que ser alcalde de todos. És per això que aquests dies difícils tinc absolutament clar que el que he fet, faig i faré és intentar ser l'alcalde de totes i tots. I ho dic, evidentment, respectant totes les idees, començant per les que són diferents de les meves, i fent-ho des de les meves pròpies, que evidentment tothom ho sap, són les socialistes. I m'hem portat crítiques d'un extrem i d'un altre, precisament per això, per no posicionar-me en un extrem ni en un altre. Però és que els he de dir que tinc la consciència absolutament tranquil·la i també dir que aquest paper no ha sigut degut a un interès partidista, sinó que ha sigut degut, primer, a les meves conviccions i, segon, a que crec que la meva figura institucional així ho havia de fer. Perquè he recordat d'altres situacions i la veritat és que quan veig a germans, a cosins i amics enfrontats, a mi personalment se'm trenca el cor. Perquè mireu, jo soy aprendiz de todo y maestro de nada, però encara, si m'ho permeteu, sí que puc escollir qui em doni lliçons. I em quedo amb la lliçó que em va donar el Cecilio i l'Evaristo fent d'alcalde de tots. I en canvi, no permetré lliçons d'aquell que va prometre el viatge fins a Ítaca, però que quan va arribar a port va abandonar el vaixell com el capità del Costa Concòrdia. Un president que no el va votar ningú i quan va tenir l'oportunitat de fer de president de tots no va tenir la valentia per fer-ho. Tampoc accepto lliçons de qui en aquells moments va pressionar-lo amb els seus tuits perquè no donés aquell pas. Aquell diputat, jo, si m'ho permeteu, és que li dic el posturator, que acusa tothom amb molta facilitat de traïció i d'ajudes, però que ell no recorda el seu compromís electoral, segons va dir en una cadena pública, que ell, si el dia 2 d'octubre havia guanyat el sí, abandonaria l'escó al Congrés dels Diputats. ¿Qué ha pasado, señor Rufián? ¿No ganó el sí o no quiere abandonar el asiento de diputado en el Congreso vecino, como decía? 58 monedas de plata son los días que lleva usted
desde el 2 de octubre en el Congreso de los Diputados, faltando a su palabra. I mira, Miquel, s'està parlant molt de la nostra llista oberta i transversal. Saps que algunes coses que es diuen no són del tot bones? Això també ens acostuma a passar, sobretot últimament. I també, fins i tot, algun dels nostres tampoc ho han acabat d'entendre. Mira, jo et donaré la meva opinió. Jo t'he de dir que jo durant aquestes setmanes he parlat amb moltíssima gent, amb molta gent, suposo que com tots, hem parlat amb molta gent. I molta d'aquesta gent estaven preocupats i demanen una solució a aquesta situació. Jo t'he de dir que en els pobles ens coneixem tots i molta d'aquesta gent era socialista. Però també t'he de dir que molta d'aquesta gent està a la nostra dreta i a la nostra esquerra. Per la qual cosa, Miquel, jo vull agrair-te que hagis tingut aquest gest d'obrir el nostre partit a aquestes persones orfes d'un projecte, però amb ganes de sumar amb algú per poder trobar aquesta situació que tots ens mereixem. I sí, també ens han criticat doncs, que vinguem nosaltres, el Ramon Espadaler i els seus companys d'Units per Avançar. És curiós, no, sembla ser que nosaltres som els únics que no tenim dret a sumar, perquè clar, ens venen crítiques per uns que han compartit projecte i llista amb demòcrates. No sé d'on venien aquests. Però és que també nos critiquen per l'altre lado. El senyor Albiol nos critica, i cito textualmente, por fichar a los nacionalistas de Unió Democràtica, los socialistas van en direcció peligrosa. Mire, senyor Albiol, jo solo voy a decir una cosa. Una persona que fue 8 años diputado en el Parlament de Catalunya durante 4 legislaturas diferentes. Una persona que incluso llegó a ser portavoz adjunto del grupo de Convergentes. Ese peligroso nacionalista hoy es delegado del gobierno en Cataluña y miembro del PP desde el año 2003. Este señor se llama Enric Millo. Así que, señor Albiol, menos lobos. Y es que la sobreactuación no ayuda nunca, y mucho menos estos días. Yo lo digo, a mí me sabe mal. Yo cuando escucho al señor Rivera atacando al PSC, le diría que respete a los socialistas que han defendido las reglas de juego de todos y de todas, a través de sus alcaldías. Porque el futuro no sabemos lo que deparará. El futuro no sabemos lo que deparará. Es posible que puedan hacerlo ellos en el futuro a través de sus alcaldías. Pero lo que es cierto es que hoy, que tienen los mismos alcaldes en Cataluña que Coalición Canaria, quien ha defendido eso han sido los alcaldes socialistas. Así que un poco de respeto, señor Rivera. Y no venga con su papel de Dr. Jekyll y Mr. Hyde, que nos tiene acostumbrados. Cuando se acerca el periodo electoral, como estamos ahora, le viene su momento de hacer de Dr. Jekyll. Y Dr. Jekyll es que él se pone digno respecto a temas, por ejemplo, como el concierto vasco, ¿vale? Curiosamente, cuando no hay urnas de por medio, le viene el papel de Mr. Hyde, porque entonces es cuando en el año 2007 pacta los presupuestos con el Partido Popular y con el PNV, en el cual liquidan 1.400 millones de euros del cupo vasco. Señor Rivera, que se le ve el plumero. Y os podría hablar de los comunes,
de la senyora Ada Colau, però és que la veritat és que és possible que hayan cambiado de opinión 4 o 5 veces respecto a lo que quieren ser desde el momento que he subido aquí a hablar, con lo cual cosa tampoco sé exactamente qué podría decir. Mireu, no nos dicen sobre actuación, sino actuacions que resolguin els problemes reals que pateix la nostra societat. I no dubtis, Miquel, que com a alcalde i amb el meu grup municipal, al qual vull agrair des de la primera fins a l'últim regidor la seva tasca i la seva confiança, tenim una llista per quan siguis president. Perquè mireu una cosa, aquí hi ha alguns que s'han dedicat a onejar la bandera amb una mà i a retallar serveis i prestacions bàsiques amb l'altra. Sense anar més lluny, la consellera Rigau a les escoles bressol públiques va retallar les subvencions que tenien per alumne de 1.800 euros a 875, però és que no en va tenir prou amb això, que quan ho havia deixat a la mínima expressió, llavors ho va passar a les diputacions a l'any 2014. I mireu, nosaltres necessitem de forma urgentíssima un pediatre. Un pediatre. I necessitem reforços, els hi he dit, hem tingut reunions i els hi tornaré a repetir. Necessitem de forma urgentíssima un pediatre. Necessitem reforços en metge de capçalera i en personal administratiu, entre d'altres. Però és que l'àrea bàsica de salut del Vallès Sud a la que pertanyem té el mateix problema. Llavors la meva pregunta és: com pretenien construir estructures d'estat si no són capaços de gestionar la que els hi pertoca com a comunitat autònoma? Com? Mira, Miquel, jo vull donar-te les gràcies per tot el que has fet, pel que estàs fent i pel que faràs quan siguis president. Vull donar-te les gràcies que hagis donat esperança a molta gent que necessitava aquesta tranquil·litat perquè estava cansada de confrontació i necessitava solucions. Miquel, des del pont vull donar-te les gràcies que no hagis renunciat a ser l'únic pont que té Catalunya per trobar una solució als problemes conjuntament amb la resta d'Espanya. I vull agrair-te l'equip que has fet. I permetem que et digui que donar-te les gràcies que dins d'aquest equip tinguis a una persona, a una dona com la Mercè Cardona. Perquè mireu, abans parlava de fa 10 anys. Fa 10 anys, quan vam perdre l'Avarís, a mi em va tocar fer d'alcalde. Podia dir substituir-lo com a alcalde, però és que una cosa que jo sempre he dit, perquè tinc claríssima, és que l'Evaristo era insubstituïble. És a dir, jo he fet d'alcalde aquí al Pont de Vilomara, però és que qui va haver de fer de presidenta del Consell d'Alcaldes era l'alcaldessa de Monistrol de Calders. I us he de dir que ho va fer com ho fa tot, molt bé. Ella ha sigut presidenta i vicepresidenta del Consell Comarcal fins fa pocs dies, que d'una manera absolutament injusta doncs les van fer fora del Consell Comarcal conjuntament amb la Èlia i amb la Fina. Motius, bàsicament dos. El primer, per ser socialista. I el segon, perquè Esquerra Republicana, en el seu afany de posturejar en període electoral, tenia dues opcions: o reconèixer l'engany que ha fet el seu partit en aquest procés que ha portat cap a la no independència i la no república,
o buscar un cap de turc. Van escollir la segona. Jo només puc dir que em sento orgullós de la feina que heu fet al Consell Comarcal, però és que em sentiré molt més orgullós de la feina que farà la nova diputada al Parlament de Catalunya, la meva companya, la meva amiga Mercè Cardona. Gràcies, Cecilio. M'has fet posar vermella. Bona tarda, companyes, companys. La veritat és que avui estic una mica aclaparada per dos motius. El primer, compartir paraules amb el Cecilio aclapara una mica, però compartir-les amb el Miquel Iceta imposa bastant. A mi, Miquel, el que m'agrada és escoltar-te, la teva capacitat d'anàlisi, el teu seny, la teva manera de dolça de dir les coses agres, la teva sensibilitat. Miquel, I love you. I el segon motiu és el lloc. Avui, aquí, al Centre Cívic Evaristo de la Torre. Avui estem a casa del maestro. El maestro, com el coneixíem molts de tots de nosaltres. Ell ens va ensenyar, molts de nosaltres, a fer i a viure la política, des de la perspectiva de la gent. A treballar primer per la gent dels pobles. Sempre a posar el benestar de les persones per davant de qualsevol batalla de partits polítics, de les escuderies, com deia ell. Mercè, déjate de gilipolleces y mira cómo afecta tu decisión a la vida de la gente de tu pueblo. Evaristo, si nos oyes, yo no sé si son gilipolleces lo que llevamos escuchando unos cuantos años, pero tonterías y mentiras, cantidad. ¿Cuánto sufrimiento hemos padecido la gente que pensamos diferente? Los que no queremos separarnos de España ni salir de Europa. Han atacado nuestros locales de OPSC de Solsona, de Berga. Han amenazado a nuestros alcaldes, a nuestras alcaldesas, a nuestros regidores, a nuestras regidoras. Y como muestra un botón, a Joan de Borredà, a Nico de Bagà, a Montse de Vilada. Y a algunos nos han echado, como comentaba Cecilio, del gobierno, como mi compañera Elia o mi compañera Fina. Nos han echado por pensar diferente, porque no somos independentistas, somos socialistas. Pero es que ya lo éramos antes del pacto de gobierno, lo estamos durante el pacto y lo seremos después. No cambiamos, nosotros somos socialistas. Nuestros pactos se hicieron para trabajar para los municipios, para las comarcas, en ámbitos de servicios sociales, de educación, de gestión interna, de promoción económica, no para pasarnos los plenos discutiendo mociones independentistas. Cuando el último día nos enteramos por la prensa que nos habían echado del gobierno del Consell Comarcal del Bages, porque no nos dieron la cara, fui al despacho del presidente y le pregunté: ¿teniu alguna queixa de la nostra feina? ¿Hem fet alguna cosa malament? ¿Y dediquem poc temps? ¿Hi ha algun projecte que no l'estem fent bé? I ell me contestó: no, no, Mercè, la vostra feina és impecable. Seu, que t'explicarem el motiu polític. I jo li vaig dir: no, no, el motiu polític ja me l'ha explicat la premsa. No cal. Vaig girar cua
I allà els vaig deixar amb el seu motiu polític i amb la seva revolució dels somriures, perquè resulta que tot això ho han fet amb un somriure. Quin cinisme que tenen! Vaig sortir d'aquell despatx tranquil·la, molt tranquil·la. I a mesura que baixava les escales, lliure, em sentia molt lliure per no haver cedit als seus xantatges emocionals i polítics. I sobretot, molt, molt orgullosa de la feina que havien fet amb els meus companys i companyes del grup del PSC al Consell Comarcal del Bages. Tenen la paraula democràcia penjada als balcons, als marges dels nostres pobles, als perfils de WhatsApps. La democràcia, igual que la política, no s'explica, es practica. Es practica tal com l'hem practicada durant més d'aquests últims 40 anys, on gent que pensàvem diferent hem conviscut sense cap problema i on gent que veníem de llocs diferents. He dit abans que la nostra gent ha patit molt, i també la seva, i vagi el meu màxim respecte per aquesta gent que encara no ha detectat aquest xantatge dels sentiments que els hi estan fent i que es va creient tots els seus relats aquests improvisats que estem veient els últims dies. El meu màxim respecte. Tot el poble hem patit aquest xantatge. Però de què ens ha servit tant patiment? Uns per acabar a la presó, els altres per esperar el judici a casa, els altres fugits a Brussel·les. I per assabentar-nos que després de la votació de l'infame d'Ull no tenien re planificat, re estudiat. Només han quedat desvelades a la claror del dia les seves mentides. I jo vull que surtin de la presó, i tant que vull que surtin de la presó. I també vull que tornin, i tant que vull que tornin de Brussel·les. Perquè els vull fer tres preguntes, tres. La primera, per què han posat en risc el nostre autogovern? Han desprestigiat les institucions catalanes arreu d'Espanya, arreu d'Europa i arreu del món. Segona pregunta, per què han malmès l'economia catalana, provocant la fugida de més de 2.500 empreses que sumen més del 40% de la riquesa de Catalunya, quan ens deien que no en marxaria ni una? Mentida, una altra mentida. I la que em sap molt de greu, perquè han posat en risc la convivència amb els nostres veïns, amb els nostres familiars, amb els nostres amics. Qui no ha tingut un sopar o un dinar que s'han fet comentaris i que o ens hem mossegat la llengua o si hem contestat hem trencat la convivència d'aquell espai? Quina destrossa, quin embolic que ens han deixat, Miquel. La gent del PSC fent política per millorar la qualitat de vida de la gent, no per fer-la patir. Els polítics que fan patir el poble no són polítics. Miquel, em dirigeixo a tu com a futur president de la Generalitat de Catalunya. Et volem i sobretot et necessitem com a president, perquè entenguis i resolguis els problemes de la Catalunya central. Te'n ressenyo alguns. Volem que resolguin i s'acabin els morts a la C-55 i volem el seu desdoblament. Volem que resolgui la problemàtica minera de Cardona, de Súria, de Balsareny i de Sallent. Volem que s'omplin d'activitats els polígons del Bages, Solsonès, Berguedà i Moianès. I per això necessitem retornar a la normalitat, a l'estabilitat, al bon govern. I et volem de president perquè tu entendràs la importància de recuperar els antics plans comarcals de muntanya per frenar el despoblament del món rural, sigui a la comarca del Solsonès o sigui a la comarca del Berguedà. I també volem una especial atenció als projectes econòmics turístics del Pla Director de les Tines amb el pont de Vilomara, Mura, Talamanca i Rocafort i el del Geoparc de la Catalunya Central, l'únic geoparc de Catalunya. Volem que tinguin el finançament per poder-los portar endavant. I també volem que no haguem d'esperar 2, 3, 4 mesos o un any per fer-nos una prova o una operació quirúrgica a l'hospital.
I també volem que els nostres avis rebin l'ajut de la dependència quan no sigui massa tard. Volem l'escola catalana, integradora, com la que teníem fins ara. I també volem unes quantes coses més que ja n'anirem parlant quan tu siguis president i jo sigui diputada d'aquest territori. Perquè sí que vull ser diputada, i tant que vull ser diputada. Vull ser diputada per portar els problemes de les nostres comarques cap al Parlament de Catalunya. I vull ser diputada per pujar aquestes solucions del Parlament de Catalunya cap a les nostres comarques. I aquestes serien les demandes normals que faria una persona que vol ser diputada al seu futur president de la Generalitat. Però no estem en situació normal. En aquests moments tenim una altra prioritat. I és desfer l'embolic que ens han portat la gent del PDeCAT, d'Esquerra Republicana i la CUP, per una banda, amb els seus deliris de trencament, i també la gent de Ciutadans i PP amb el seu immobilisme. Volem desfer aquest embolic sense enfrontaments, amb seny, no amb la rauxa que hem vist fins ara. I això només ho pot fer una persona, Miquel, i aquesta persona ets tu, amb el teu lideratge, amb la teva experiència, amb el teu diàleg capaç d'abraçar la màxima transversalitat, de crear aliances. Estem segurs que amb la teva convicció seràs capaç de girar el full i passar a l'acció prenent decisions amb coratge. Miquel, saps el que ens separa, però també saps molt bé el que ens uneix. Només volem que desfacis aquest lío que ens han muntat entre tots i que tu tant vas avisar i lluitar fins a l'últim dia perquè no ens trobéssim en aquesta situació. Miquel, ens tens a la teva disposició. La teva veu és la nostra i la nostra voluntat és el benestar compartit de tots i totes les catalanes. Miquel, en necessitem de president. Molt bona nit, amigues i amics. Vull en primer lloc donar-vos les gràcies per la vostra presència i agrair al Cecilio i agrair a la Mercè les seves paraules. I és veritat que hem començat l'acte amb l'emoció que ens traslladava al Cecilio recordant el seu pare i recordant l'Evaristo. Hem tingut grans mestres. Gent feta a si mateixa des de l'esforç, gent humil treballant pels humils, gent oberta predicant respecte fins i tot amb les condicions més adverses. I és el primer que vull comprometre'm a recuperar el respecte entre tots els catalans i les catalanes i per totes les idees. S'ha acabat de dividir la societat en bons i dolents, patriotes i botiflers, independentistes i espanyolistes. No, catalans i catalanes. S'ha acabat d'assenyalar amb el dit el que pensa diferent. S'ha acabat de no poder parlar amb qui té una opinió diferent a la nostra. Aquest és el primer de les coses que hem d'aconseguir. No sempre serà fàcil, però jo us dic una cosa, si m'ho permeteu. Sort que les eleccions són abans de Nadal. Perquè aquí que ho celebrem tot, que si Nochebuena, que si Navidad, que si Sant Esteban, que si Nochevieja, que si el primer de gener, que després el dia de Reis, quants sopars tindrem amb la família extensa? Veurem els cunyats. No ens hem de barallar per idees polítiques diferents. Haurem ventilat el tema a les eleccions, tindrem un Nadal tranquil. I jo crec que només per això val la pena que ja ens alegrem d'una nova etapa política en la que el respecte a les persones serà fonamental. Yo os lo digo porque estos días que hablas con mucha gente, se te acerca gente, el otro día se me acercó una señora, me dice, no, lo he pensado, y dice, y le votaré. Dice, porque al menos usted es educado.
em vaig quedar que si em punxen no em treuen sang, perquè abans ser educat era la norma i tothom era educat, però ara es veu que hi ha gent que troba que això de l'educació no és el que s'obre. I per tant em va fer reflexionar aquella senyora com aquella altra, la quantitat de senyores que s'atreven a acercar-se a uno. I una senyora major, delgaïna, major, vestida d'oscuro, i que te coge de la mano i te la aprieta, que parece que te la va a romper, perquè piensas, ¿cómo es posible que tengan esta fuerza? I que te coge i te dice, pero esto lo vamos a arreglar. I a mi em va donar un batec al cor especial. Com és possible que haguem fet, i fixeu-vos que ho dic en plural, que haguem fet les coses tan malament com perquè ciutadans i ciutadanes d'aquest país que han treballat tota la seva vida, que ho han donat tot, que enfilen probablement el darrer capítol, tinguin por pel futur. ¿Lo arreglaremos esto? Pues jo us dic, us he vingut a dir, esto lo arreglaremos. Aquest és el sentit de la meva candidatura i la raó per la qual vull ser president. És molt diferent a fa dos anys. Mireu, fa dos anys l'assumpte anava de salvar els mobles. No us ho dic així. El partit estava en una etapa molt difícil, molt complicada, i escolta'm, havíem de posar-nos-hi i tira que te vas. I una mica, i una alegria, i tal, i vam parar el cop i vam posar ordre a la casa. Ara ja no estem amb això. I per què us ho dic? Diu, aquest que s'empatolla. Però jo viendo encuestas, i dice, bueno, sacaran 16, sacaran 20, sacaran 22, sacaran 25, i penso tu, anem bé, és més del que tenim. Però no n'hi ha prou. Perquè el nostre objectiu ara no és només dir que estem una mica millor que fa dos anys. El nostre objectiu és ser capaços de canviar el rumb de la política catalana. I això requereix molts vots, molt suport i sí, transversalitat. I vull agrair al Cecilio que hagi fet esment de la llista que hem fet obrint els braços a gent més moderada i gent una mica més d'esquerres que nosaltres. Perquè calia demostrar que quan diem que a la política catalana li falten acords, nosaltres ja abans de les eleccions posem en pràctica aquest esperit de col·laboració. I sí, el procés independentista ha deixat a molta gent orfa políticament, particularment la gent catalanista, pragmàtica, que no és independentista però que vol que Catalunya guanyi en autogovern i finançament. Aquests s'han quedat sense partit. Abans tenien CiU, tenien la pròpia Convergència, tenien Unió, podien triar. Però ara no. Des de la conversió a l'independentisme del PDeCAT, Unió no existeix, CiU tampoc, Convergència tampoc. I diuen, i ara amb qui puc confiar? I nosaltres els hem dit, mireu, nosaltres som socialistes. I no canviarem. Ja a nostra edat ja no se canvia. Però el que sí estem disposats és a obrir els braços perquè vingueu, per treballar plegats, perquè el que ara ens convé, que és recuperar aquest respecte i fer que Catalunya, amb perdó de l'expressió, d'una punyetera vegada guanyi, perquè estic fart de col·leccionar fracassos i frustracions. Aquí s'ha promès l'oro i el moro. Ho deia la Mercè, és que ens van dir no marxarà cap, conxo, és que no s'han equivocat ni d'una ni de dos, és que han salido corriendo, i el pitjor és que això pot no haver-se aturat. Perquè el diner, les inversions, són porugues. Ara que pots invertir a tot arreu, que fins i tot pots invertir per internet, la gent on inverteix? A llocs on hi ha estabilitat política, on hi ha seguretat jurídica i on hi ha una perspectiva de guany. I si comences a tenir dubtes, si ara no saben si estem en una república o no, si ja no saben si hem d'estar a Europa o no. És que hem arribat a un lío tan monumental que molts inversors diuen, escolta'm, anem a buscar un altre lloc que no tinguin aquests dubtes, que no tinguin aquests entrebancs, aquests obstacles, aquests problemes, aquesta tensió. I per tant, nosaltres què hem d'oferir? Un amic meu, que és un empresari molt gran, ja té més de 80 anys, em va dir, jo no sé per què expliqueu tantes coses, si el vostre programa hauria de ser molt senzill. Em deia ell, lo que se ha hecho mal, lo haremos bien. I jo li deia, home, Josep Maria.
Jo he d'explicar més coses, no? Però crec que vaig entendre el fil del que ens deia. Si ara creiem que la inestabilitat ens ha perjudicat, donem estabilitat. Si ara creiem que la divisió ens ha afeblit, posem unitat. Si ara creiem que les mentides ens han enganyat, posem sinceritat. Fem el contrari d'allò que creiem que ha anat malament. Tres coses fonamentalment han anat malament. Una, que estem més dividits que mai. I el catalanisme, una de les coses que va descobrir i que és part de la seva doctrina, és que units guanyem, dividits perdem. És bastant senzill. I és veritat que per anar units, units per avançar, per anar units, una vegada s'ha de renunciar a alguns dels seus objectius perquè no són compartits per tots. I nosaltres volem renunciar als dos extrems que estem veient en la política catalana. Els que volen trencar amb tot i els que no volen moure res. Però això defineix un ampli terreny de joc en el que els socialistes ens trobem còmodes, sí. Perquè nosaltres per què fem política? Fem política per ajudar la gent, per transformar la realitat al voltant d'uns valors que creiem que són molt importants. El valor de la justícia social, el valor de la igualtat, el valor de la llibertat, de la solidaritat, això és el que ens mou, però no com a valor en abstracte, sinó en allò concret que millora les condicions de vida i de treball de la gent. I esto es lo que nos toca hacer, organizar un poco el tiberio. Y alguna cosa que hemos aprendido en Cataluña, y es que aquest país ha tingut una sort que altres no han tingut, i és que ha tingut molta immigració. Esto es una suerte. Si no hubiera habido inmigración, en Cataluña solo seríamos 3 millones, no llegaríamos a 3 millones y medio. No hubiéramos tenido la oportunidad de enriquecernos con la aportación de tanta gente y tan diversa, de sus lenguas, sus culturas, sus formas de vivir, de entender la vida. Y ahora han llegado unos y nos dicen, no, tenéis que renunciar a la mitad de esto. ¿Y qué ha pasado? Que no se han salido con la suya, porque es que lo que pedían era una locura. Y lo pitjor es que ahora han de buscar alguna excusa. Primera excusa, la culpa es de los socialistas. Por favor, esto que han hecho, lo explicaba Mercé desde su indignación. Yo os voy a poner otro ejemplo que es de los más bestias que conozco. Teníamos un alcalde magnífico en San Hipòlit de Voltregà. Se llama Xavier Vilamala. Y un día le entró allí al despacho, al Comité de Defensa de la Revolución, y le dijo, oye, eres un alcalde cojonudo, pero si quieres seguir siéndolo, has de salir en público y decir que te das de baja de tu partido, que rompes tu carnet y que dejas de ser socialista. Y Xavier les dio una butifarra que aún lo esperan. No es alcalde, lo echaron, pero él se quedó con la conciencia tranquila de defender sus ideas y de demostrar con hechos que nosotros no cambiamos ideas por sillas. No todo el mundo puede decir lo mismo. Este matonismo de barrio que practican es terrible para una sociedad. Porque yo ningún compatriota mío, ningún conciudadano mío, quiero ver un enemigo. Puedo ver una persona que piensa distinto, pero no un enemigo. Porque el futuro de Cataluña lo tenemos que construir entre todos. Y ahí viene el error, yo creo, también de algunos partidos que piensan, bueno, si ganamos nosotros las elecciones, el problema está solucionado. Mira, no. Esto no va así. El problema estará solucionado cuando encontremos entre todos algo que nos permita realmente avanzar. I és molt important, perquè jo us deia, jo com a català, com a catalanista, no em resigno a la frustració i la derrota a la que semblen haver-nos condemnat. Han anat les coses molt malament, porten 5 anys governant, ni un sol projecte nou, ni una sola competència nova, ni la reforma del finançament, ni res de res. Clar, ells deien no, com ara vindrà la independència, i això serà miraculós, y todo anirá mejor. Yo en algún momento llegué a pensar que yo sería más alto. Pero
pero es que no ha llegado. Es que no ha llegado. I ara ens estan dient aquestes coses que jo siento ternura, perquè no lo teníamos todo previsto, no habíamos pensado que era tan difícil. Alguno que dice, bueno, es que igual no éramos mayoría, ojo, es diuen coses molt gruixudes, perquè quan es diu això, s'està dient que una minoria es volia imposar sobre la majoria, i això en democràcia no s'hi val. Por lo tanto, cuidadín con la palabra, porque la palabra democracia es muy exigente. I hi ha una altra que també ha dit una cosa molt maca, diu, bueno, només dèiem les coses bones per animar la nostra gent. Hòstia, tu, si tu ets un responsable polític, primer, has de saber que et deus al conjunt de la ciutadania i que has de dir les veritats. Les veritats no han de fer-te renunciar a cap objectiu, per important que sigui. Tu pots ser independentista i defensar-ho amb orgull. El que no tens dret és a dir, i la independència, i arribarem demà passat i serà una cosa molt senzilla, com aquella zapateria que jo vivia en Barcelona que s'anomenava Les Tres Bs, bueno, bonito i barato, no? Una cosa, tira que te vas. No, tu has de dir, vull una cosa molt important, que és molt complexa, trigarem temps, caldrà que siguem una àmplia majoria i anirem per aquest camí per acostar-nos-hi tant com puguem. I llavors tindrien el respecte no només dels independentistes, sinó de molta gent que no ho és, que diuen, escolta'm, defensen una idea que no comparteixo, però són gent sensata, però és que han sido unos insensatos, pobres tu. És que han fet una cosa que ens ha dividit com a societat, i això jo crec que és un pecat molt gros. El catalanisme venia d'una idea bàsica també, que era la de la unitat civil del nostre poble. Aquí tots acceptàvem unes regles del joc, que era a ningú li demanarem d'on ve, a ningú li demanarem que renunciï a les seves arrels, a tothom ens demanarem fer un sol poble, fer de la llengua i la cultura catalana un lloc de trobada i que ningú hagi de renunciar a res. I això ens feia grans. I això feia que molta gent que venia a Catalunya se sentia acollida. Jo alguna vegada ho he dit, Catalunya era una fàbrica de catalans, però no només els que es fabricaven en el país, sinó els que venien aquí, s'incorporaven i se sentien estimats i integrats. Quan tu de cop i volta els dius, no, però és que además ahora vamos a separarnos de tus orígenes, de tus raíces o de las de tus padres. Clar, això no pot ser. Això causa un problema molt seriós. Ens van dir una cosa també molt simpàtica, diu, farem un referèndum que ens unirà. Que Santa Llúcia els guardi la vista i, a ser possible, els incrementi. Perquè si hi ha hagut una cosa que ens ha dividit és aquesta. Perquè si tu poses a votació els sentiments, no pots perdre. Ningú no vol perdre si es voten sentiments. Altra cosa és si es vota una opció política. Però el sentiment. I després una cosa que és ho arreglarem d'un cop per sempre. Ai, Déu meu. Amb la vida difícilment s'arreglen les coses d'un cop per sempre. I nosaltres ara els diem, mireu, us heu equivocat i molt, punt número 1. Segon, el vostre error ens ha fet mal com a país i com a societat, punt número 2. Punt número 3, aneu una estona al racó de pensar. Sí, perquè us estimem. I nosaltres, a diferència d'alguns d'ells, nosaltres sí que volem fer un futur amb tothom. Ara, no amb tothom, el govern, no cal. S'esperin una estona, que pensin una mica en com han anat les coses i que governem alguns que volem restituir uns elements bàsics de respecte, de convivència, de llibertat i que intentarem que Catalunya hi guanyi. En què? Nosaltres volem més autogovern, volem un millor finançament, volem contribuir a la transformació d'Espanya i volem seguir vinculats a una Europa que cada dia sigui més potent, aquesta és altra. Van cap allà. Ara veuen que allà no han rebut el suport que pensaven perquè deien, pobre, tenim pressa, cunxo, el món ens mira, tenim diversos països que estan esperant per reconèixer la nova república. Bueno, estaven esperant, esperaven centaus, i llavors van anar a Europa i diuen, bueno, aquesta Europa, com no ens ha ajudat, no ens agrada. Esto no lo digo yo. Un antiguo conseller de la Generalitat dijo que se comportaven com adolescentes. Saps allò? Ah, pues si no me quiere no juego con él. Ah, pues si pierdo este juego no cumplo con las reglas. Això no va així. La vida no va així.
I nosaltres els oferim un camí de recuperació, de respecte, de recuperació també d'afectes, de recuperació de trumfos, i els nostres trumfos d'on han de venir els primers? De la pròpia economia. Perquè és veritat, hi ha hagut empreses que han traslladat la seu social, però escolteu, és que això no és només, és només una part. Algunes també han traslladat la seu fiscal, és a dir, que ja no paguen els impostos aquí. Ens podem trobar que si no li donem la volta amb aquesta lògica, es vagin desplaçant centres de decisió a altres llocs. I això què vol dir? Que perdem influència i els millors salaris de les empreses. I finalment, si aquest procés seguís, part de l'activitat econòmica es desplaçaria també. Nosaltres, que volem representar a tota aquella gent que ens voti, som sobretot, tenim vocació sobretot, de defensar els treballadors, a la gent que viu de la seva feina o que li agradaria poder viure de la seva feina, perquè ara tenim una nova categoria social que és la dels treballadors pobres, és a dir, la gent que tot i treballar no arriba a final de mes. Nosaltres representem fonamentalment aquest sector social i per tant és el primer interessat en que el progrés econòmic del país no només no s'aturi, no només no retrocedeixi, sinó que avanci. I per això hem de recuperar l'estabilitat i el seny perduts i buscar, sí, un nou acord, primer entre els catalans, però per això parlo molt de reconciliació, reconciliació entre els catalans, reconciliació amb la resta dels espanyols, reconciliació amb els europeus i també amb el món econòmic, perquè, com diu el refrán, donde no hay harina, todo es mohina. Por lo tanto, nosotros queremos que haya de esto y que haya un poco de alegría, perquè representem a la gent que més ho necessita. Mireu, jo aquests dies, que us deia aquesta senyora que m'apretava, però el que em va espantar més és un amic que em truca i em diu: mira, Miquel, estic anant a Vinaròs amb els pares. A Vinaròs? Diu: sí, sí, perquè portem la llibreta. Jo aquell dia m'hi quedé, perquè clar, no era una gran empresa, no era la fortuna, no? No eren els 600 milions de la Begum, no. Eren els estalvis d'una parella que ha treballat tota la vida, que els hi falten 3 anys per la jubilació i que de cop i volta havien perdut confiança en el seu país, en la seguretat i la gent. A Hospitalet vam tenir un dia que els caixers automàtics es van quedar sense quartos perquè la gent es va espantar. I jo crec que no és demanar gaire una política que no espanti el personal, que no espanti les empreses, que més aviat doni confiança i tranquil·litat. I és per això que hem fet un acord molt ampli de tots aquells que ens trobem entre els que volen trencar-ho tot i els que no volen canviar res. I és aquesta gran coalició la que ha de triomfar a Catalunya el 21 de desembre. Por cierto, és un dia laborable. Hace 37 anys que no votamos en dia laborable. I per tant, jo tot arreu on vaig els hi dic: al tanto, hem d'organitzar els torns a les empreses, hem de demanar les hores, hi ha uns drets dels treballadors a poder votar 4 hores sense, amb remuneració, sense cost pel treballador, i per tant això s'ha de tenir present. No serà un dia com les darreres eleccions. I necessitem que hi participi molta gent, des del respecte a totes les idees, cadascú que voti el que vulgui. Però com el que estem decidint al final és si seguim el rumb aquest cap a la independència o no sé si ben bé què, o canviar de rumb, que hi vagi tothom, perquè estiguem segurs que el que surti aquella nit respongui de veritat a la voluntat de la ciutadania. I llavors aquesta és la nostra feina aquests dies, amb actes com aquest que celebrem al pont i a altres llocs. Jo surto a la tele, demà surto des de Malbertino Esborne, vull dir, jo ho faré tot, tot. Podreu descobrir: 1, no sé cuinar; 2, el vaig guanyar al futbolín, per compensar. No sé si ho trauran, perquè clar, com es va gravar, però suposo que sí. I escolteu, hem de sortir a totes les televisions, a tota mena de programes, explicant la nostra posició. També fins i tot un periodista ha escrit una biografia, que mira com són les madres. Voy a mi madre y digo: no, me han escrit una biografia, i dice: ja. Com són les mares. Però, en fi, ja hem fet tot el que cal
perquè la gent estigui tranquil·la de que hi ha una oferta sensata, amb vocació majoritària, amb vocació de servei, que recull el millor de la història dels treballadors d'aquest país i de la gent moderada d'aquest país que l'ha fet gran. I sí, vull ser president. De fet, hem batejat aquesta operació amb el nom de Torrons a Palau. Nosaltres volem menjar-nos els torrons a Palau. Ja sé que tothom diu és molt difícil. Clar, jo per coses fàcils ja no m'hi poso. És difícil, sí, però hi ha una cosa que depèn de la gent. I jo vull pensar que en aquest país, després de la història que hem viscut, després de la nostra experiència acumulada, personal i col·lectiva, jo crec que hi ha una majoria que sap que el camí que portàvem era desastrós i que cal assajar un camí basat en el respecte i els acords. I per tant, jo estic confiat. Nosaltres què voldrem? Fer un pacte pel creixement econòmic, perquè puguem realment crear llocs de treball i perquè tinguem recursos per les polítiques d'igualtat, que és la segona cosa. Nosaltres som socialistes i volem una societat amb més justícia social. Volem lluitar per la igualtat, volem lluitar contra la pobresa i contra l'exclusió social. I tres, necessitarem un acord perquè Catalunya guanyi. L'altre dia em preguntaven, a vostè què li agrada més dels Segadors? I vaig dir, els dos primers versos, Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena. Això és el que jo vull. I això voldrà dir anar molt a Madrid, no serà fàcil, nosaltres no farem l'error de les tres Bs, del bueno, bonito i barato, no, aquest error no el farem. No serà fàcil, però jo crec també que s'està obrint camí una idea, que és que si a Catalunya no li va bé, a Espanya no li anirà bé. Recordeu, com deia Pasqual Maragall, el que és bo per Barcelona és bo per Catalunya, el que és bo per Catalunya és bo per Espanya. Jo ho crec. I us dic, també es podria dir al revés, jo no li vull cap mal a la resta d'Espanya. Jo vull el progrés de tots els espanyols i de tots els europeus. Tenim la sort de viure, que jo no entiendo esto que les ha cogido ahora con Europa, perquè anem a veure, hi ha a la vida algunes opcions que un ha de prendre. I en el món hi ha bàsicament tres models econòmics. Hi ha el model europeu, que té democràcia, economia de mercat i estat del benestar. Després tenim el model americà. Aquests tenen democràcia, tenen economia de mercat, però no tenen estat del benestar. I després hi ha el model asiàtic, on tenen economia de mercat, no tenen gaire estat del benestar i no tenen democràcia. Nosaltres tenim la sort de viure en l'espai territorial més ampli en el que es concentren el respecte als drets de les persones i les oportunitats de tenir una vida digna. Per tant, jo, mi abuela, cuando cruzábamos la frontera, decía que en Francia se respiraba mejor. I jo pensava, tu, però què diu aquesta dona que s'empatolla? Ah, volia dir que allà hi havia la llibertat, que allà era el lloc on volíem anar. Per tant, amb totes les dificultats i els molts canvis que s'han de fer, nosaltres no és que vulguem anar a Europa, és que som a Europa. I per tant nosaltres diem, tots som Catalunya, volem la fraternitat amb tots els pobles d'Espanya i volem compartir destí amb tots els europeus. I aquesta és l'oferta política, el projecte polític que els socialistes, amb els nostres aliats en aquestes eleccions, volem defensar. I us vull demanar aquest esforç d'aquí al dia 21, que hoy, cada dia me lio, hoy és 28, entonces falten dos pel 30, 21, 23 dies, tu, falten. 23 dies pel 21 de desembre. No són muchos, eh? Que luego hay el puente de la Constitución y todas aquestes coses, no són muchos. I per tant, com no tot el món està tan pendiente de les teles i les diaris i les ràdios i tot això, ens convé dir-li a la gent que aquest dia es pot, s'ha d'anar a votar. Que ens juguem el destí, el rumb, el futur del nostre país. I que nosaltres, amb humilitat, sí, però també amb un punt d'orgull i de seguretat, perquè mira que les avisamos,
no vayáis por aquí, que hoy nos vamos a romper la crisma, no vayáis por aquí. Yo incluso le vaig dir, jo, si vol acompanyo el Senat, fem el que convingui, fem el que convingui, no vagi per aquí, que prendrem mal, patapam. Per tant, a nosaltres no ens poden fer responsables dels errors sobre les seves actuacions dels que els havíem advertit. I per tant hem de dir-li a la gent, escolteu, hi ha un altre camí. Hi ha un altre camí que passa per una gran victòria dels socialistes i dels que els acompanyen. I sí, ara i zeta. Bona nit.